plataforma ciutadana Guanyem Barcelona, en què participa l'activista Ada Colau, ja ha obtingut 30.000 signatures de suport per al seu projecte municipal. La formació busca aquest suport per constatar que les seves idees i intencions tenen l'aval dels ciutadans. Han aconseguit les firmes abans del 15 de setembre, la data que s'havien fixat per obtenir-les. El principal objectiu de Guanyem Barcelona és presentar-se a les eleccions municipals de la ciutat amb una coalició al màxim d'àmplia possible, és a dir, amb Podem i el Procés Constituent, però també amb Iniciativa i les CUP. Creuen que posar d'acord aquests dos últims partits és possible perquè les CUP no ha donat una negativa definitiva. No va haver-hi un veto explícit, es va fer una menció molt genèrica a les persones que havien tingut responsabilitats en la marca Barcelona, però van deixar la porta oberta. Veurem si en aquests propers mesos aquestes, diguem-ne, arestes o aquests possibles recels es van polint i es pot arribar a una entesa amb aquests actors i amb la resta.